Núria Caselles és la jove que enguany ha rebut la beca a l'excel·lència Comtal Vila de Ripoll. Aquesta ripollesa realitza els estudis a la Universitat de Vic, un requisit imprescindible per accedir a l'ajut, així com també tenir un bon expedient acadèmic. Caselles està realitzant el segon curs d'educació social i el seu propòsit és exercir a prop de casa. La meva intenció amb aquests estudis, doncs, bueno, és poder posar-los en un futur a la pràctica també en la meva comarca i als voltants i poder exercir el que realment a mi m'agrada i el que considero que és la meva vocació. Abans, però, vol veure món per tal que la seva formació sigui més completa. De cara al curs vinent, marxar a fer les pràctiques a Marroc per tal d'endinsar-me amb la cultura de les persones que hi viuen i penso que això em farà adquirir uns aprenentatges molt valuosos tant professionalment com personalment. Caselles també està molt satisfeta del seu pas per a la Universitat de Vic perquè també l'ha permès créixer com a persona. Puja i baixa cada dia de Ripoll, però encara té temps per fer de becària en una oficina i així acumular les primeres experiències en un lloc de treball. Bueno, doncs la veritat és que em va tocar estudiar aquí a Vic, però no ho canviaria per res ara mateix. No me n'arrepenteixo per res. Aquesta és la quarta vegada que s'entrega la beca ripollesa, dotada amb 2.500 euros. L'Ajuntament ha anunciat que està previst doblar aquesta quantitat per l'any que ve.